Hola, el meu nom és Manel Ajea i sóc el regidor de Joventut i Memòria Democràtica de la Vall. Estic ací per a recomanar-vos un llibre. Personalment és un llibre que m'agrada molt, se diu Noruega, de Rafa Huerta, i és un llibre que narra la història de la família Sanchis, una família de venedors del Mercat Central de València. A més, és una novel·la que també incorpora un personatge insòlid en aquests tipus de llibres, que és la pròpia ciutat de València, no? El fill de la família Sanchis recorre els carrers i a mesura que canvia la seva vida també va canviant la ciutat. En definitiva, és un llibre que és una declaració d'amor i de dolor a la ciutat de València, com bé diu en la seva contraportada. Vos recomano llegir-lo perquè crec que vos pot aportar una visió de la ciutat de València un poc desconeguda i ja me contareu, i sobretot perquè se diu Noruega quan és un llibre que va de la ciutat. Ja m'ho contareu.